Després de l'aprovació automàtica dels pressupostos de l'Ajuntament de Tortosa, passats els 30 dies de la qüestió de confiança, l'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roger, carrega en contra de l'oposició per bloquejar els comptes i els acusa d'haver perdut un mes que no calia, assegura. Roger també ha assegurat que el mecanisme de la qüestió de confiança no va ser una mesura premeditada. També vam veure a l'inici del mandat i a mitjan mandat de que l'únic objectiu que tenen és poder tindre l'alcaldia, no hi ha cap altre, no hi ha model de ciutat, no hi ha projecte, no hi ha res, i en definitiva tampoc hi ha res que els uneixi. Perquè si hagués estat premeditada ho hagués fet el mes d'octubre. El mes d'octubre plantejo la qüestió de confiança, al cap d'un mes hagués tingut el pressupost i esgoto fins al dia 30 de desembre les possibilitats de parlar. M'hagués estalviat parlar 7, 6, 5 vegades amb tota l'oposició, amb els diferents grups municipals, els quals ho he fet jo directament, i per tant no és cap estratègia ni molt menys. A més, l'alcaldessa assegura que l'equip de govern format per Junts per Tortosa i el PSC ens ha reforçat d'esta qüestió de confiança després que l'oposició no pactés una moció de censura. Sortim reforçats d'esta situació i que ens permet poder tindre avui ja pressupost i per tant poder treballar per la ciutat, havent perdut este mes, que no calia. En el seu pas pel programa L'Entrevista de Canal 3 de l'Ebre, Roger ha defensat que l'aprovació dels comptes d'enguany era imprescindible, entre altres qüestions per disposar dels més de 4 milions d'euros i també per adaptar-se a la realitat postpandèmia.